lligant paraules. Em dilueixo en paraules plenes de sentiments, de vegades grises i boiroses, dins les quals es filtren tristeses i pensaments enfolidors. D'altres, bonics, relaxants i somiadors, realment màgics, plens d'enlluernadores vivències, però els baguls de l'ànima, quan s'obren, són sens dubte perillosos. Doncs els nostres sentiments i desitjos més anhelats ballen junts, molt junts, donant-se la mà, i tan lligats i barrejats, que aleshores és molt probable que sigui difícil diferenciar uns dels altres. Mari.